La Roca ja treballa en la preparació de les festes majors dels tres nuclis del municipi. Per primera vegada, les reunions de les comissions de festes són obertes i poden participar totes les entitats i els veïns dels tres pobles que vulguin dir la seva. Tot el que es debat ho tindran en compte les respectives comissions per dissenyar els programes definitius. L'objectiu d'aquestes comissions de festes és principalment organitzar la festa major, tenir el cronograma i tenir una miqueta el programa ja començar a enllestir aquest programa. I la voluntat és fer-ho més participatiu i proposar canvis a sobre de la taula, canvis que feia potser anys que s'estaven plantejant però mai s'havia arribat a posar sobre de la taula. Les trobades volen servir també per posar en contacte les entitats dels tres nuclis del municipi amb l'objectiu que es coneguin i puguin organitzar activitats conjuntament, tot per aconseguir uns programes de festes més atractius. Ens hem adonat que hi ha moltes entitats del municipi que no es coneixen entre elles, per la distància, perquè fan activitats completament diferents, i una de les voluntats de fer aquestes comissions obertes és una miqueta interactuar entre elles, fer que es coneguin i que puguin col·laborar entre elles, mirant de respectar doncs, el tarannà de cada festa. Aquest dimarts ja s'ha fet la primera reunió a la Roca. Dimarts 15 serà el torn de la Torreta i el 22 de Santa Agnès.